Home, jo penso que ja era, crec que la quarta vegada que com a 11 de setembre sortíem al carrer i a més tenia aquesta qüestió com més important que de fet aquell mateix dia s'iniciava la campanya pel 27S, una campanya que venia a ser la resposta que no ens havien deixat fer el 9N. Per tant, era molt important. I jo crec, igual que altres vegades, que la gent anava amb ganes, amb il·lusió, amb civisme, però també amb un to reivindicatiu molt important, perquè era com ja ha arribat l'hora de poder dir què és el que volem pel país. Ja en la primera, que va ser l'any 2012, jo ja era presidenta del Parlament, i tant el president de la Generalitat com jo vam pensar que potser no havien d'anar. Sí que recordo que vaig rebre al final els convocants de la manifestació, en aquell moment a la Carme Forcadell, però l'última vegada, aquesta, vaig pensar, ara sí, jo ja he dit que me'n vaig, ja no repeteixo i per tant penso que també és una manera no d'anar a la fila zero i que tothom em veiés, però sí anar amb la meva família i hi vaig participar.